Els eTalentum Connect són uns espais que hem generat des de fa un temps a eTalentum, amb el qual ens agrada compartir vivències, coneixements, de la mà de ponents experts en temes concrets de recursos humans que siguin d'actualitat. El ponent ens explica el tema i després el que ens interessa sobretot és debatre, generar idees, inspirar-nos amb el que ens diu i compartir-ho amb les nostres empreses perquè després ho puguem aplicar aquests coneixements a les organitzacions. Una PIME que vulgui fer un desplegament estratègic i consolidat de la intel·ligència artificial hauria de començar per fer una reflexió estratègica. Hauria de saber on està, a on vol arribar, quines són les seves prioritats i a partir d'aquí saber com la intel·ligència artificial la pot ajudar en els seus propis projectes. Això vol dir tenir un pressupost, tenir un pla d'acció, tenir un pla de comunicació i a partir d'aquí fer un diagnòstic, de saber on està, identificar quins serien els projectes d'intel·ligència artificial que pot portar endavant amb solvència, fer una priorització, fer una planificació, dur-los a terme com a mínims productes viables i veure els resultats, analitzar els resultats i corregir sobre la marxa.